ja ha hagut tot, tot el que s'ha parlat. Després d'aquesta petita posada en comú, tots aquests papers, que com hem vist in situ està damunt del paper, l'equip de joventut ho endreçarà, ho analitzarà, i entenc que serà el primer document de continguts amb el qual es treballarà pel local de joventut. Jo crec que de retorn ho podreu veure, per tant, discutir-ho si alguna cosa no s'ha reflectit com penseu, i l'equip de joventut ja us irà avisant o informant de les següents passes en què continuarà treballant per l'elaboració del pla pel local de joventut. Jo tinc el luxe de fer una mica de tancament amb les breus repassades visites que us he fet en els grups de treball. He trobat coses, he vist coses que em semblen útils, no per als àmbits concrets que treballeu, sinó a nivell general per a la construcció d'aquest pla i pel treball comunitari que s'ha desenvolupat. Us les tinc telegràficament i ho deixaríem aquí, si us sembla. Són 10 coses. Una, es constata d'una manera fàcil i ràpida que hi ha desconeixement de com treballen els altres. Com treballen la preocupació, quina informació tenen, quina informació poden donar, quina no. I els ensenyaments i l'institut com ho fan, no sabem. Hem de treballar transversalment, però la primera passa que hauríem de fer és conèixer més quina és la feina, més que quina és, també, com treballen i quines possibilitats reals tenen, perquè de vegades els demanem coses que són impossibles o no fàcils, o que potser les podríem arribar a aconseguir si els ajudéssim, o que d'entrada no poden ser. Per tant, una primera constatació, això és molt important. Igual que abans us parlava del reconeixement de l'autoritat tècnica de cadascú, hauríem de conèixer a cadascú què és el que pot fer i quins recursos té la seva mà. Dos, la comunitat, la xarxa, inclou moltes altres instàncies que les que efectivament ja tenim. En les coses que heu explicat ja han aparegut algunes, les empreses. Les empreses haurien de ser-hi. Heu parlat de la Cambra de Comerç, han sortit d'associacions empresarials, ho dic com a exemple, quan parlàvem d'oci, doncs els arbres o els privats. A tot arreu. La xarxa, com deia, també quan xerrava, en principi no té límit, per tant, no? La comunitat hi som tots, no? Per tant, s'ha de tendir aquesta ampliació. No? Hi ha una sèrie d'entitats o de col·lectius que per l'efecte els tenim. Quan parlem, anem a fer xarxa, anem a fer treball comunitari, aquests els tenim, i són els evidents, les entitats que tenen recorregut, aquests hi seran, però hem de fer l'esforç d'anar a buscar. I aquests grups no formals de joves, aquests col·lectius, aquests com els hem de tenir? Hem d'anar-los a buscar. Per tant, eixamplament d'aquesta xarxa del terreny comunitari. Hi ha un munt d'instàncies, tres, hi ha un munt d'instàncies, d'administracions, de serveis, que estan fent coses al mateix temps. Coses potser petites, coses útils, però coses disperses i coses que no coneixem. Això s'ha vist claríssim quan es parlaven d'ocupació. Hi ha moltíssima gent que està fent coses, però cadascú fa pel seu compte. Com a mínim coordinació, ja no parlo de cooperació, que és l'ideal, coordinació. Coordinació vol dir saber què fan els altres, explicant-ho, perquè com a mínim allò que fem no ens trepitgem els uns als altres. I un cop fet això, si fossin capaços d'algunes d'aquestes cosetes, purificar-les per fer-les ús, seria fantàstic. Guanyaríem amb abast, segurament amb efectivitat, i faríem la vida més fàcil dels nostres usuaris, en aquest cas, dels joves. Per tant, intentar limitar aquesta dispersió a través del coneixement, de la posada en comú, això és treball transversal. 4. Buscar indicadors. D'acord, totes aquestes opinions hem de mirar de validar-les, que alguns heu suggerit propostes o anar-les a buscar, fer-les. Però hi ha indicadors, també ho he dit, que són qualitatius. No ens hem de quedar amb la idea que com que són qualitatius, quan ens trobem ens ho expliquem la nostra opinió i ja està. No, no, no. Els indicadors qualitatius s'han de poder posar damunt del paper, també. Els hem de fer una passa per ajudar-los a quantificar, que no perdin el valor qualitatiu, però hem de ser capaços de generar nosaltres també indicadors. Quan dic nosaltres, dic els que estan treballant a joventut estrictament, els que estan damunt del paper. Tenim un coneixement molt valuós que no som capaços de formalitzar. Sabem on es troben els joves, en quins llocs es reuneixen, sabem qui integra aquests grups, sabem quines problemàtiques tenen, però com és que no les formalitzem? Per què no fem petites fitxes que les anem repetint i les seguim cada 2-3 mesos i les anem avaluant i anem fent seguiment? Podem tenir indicadors que ens ajudin a conèixer millor com és la realitat amb la que treballem. Nosaltres també hem de generar indicadors. Hem d'anar a buscar dades allí on són, n'hi ha moltes, en gairebé tots els àmbits, les hem de conèixer per resultat, però nosaltres hem de generar indicadors respecte a aquest treball qualitatiu que estem fent cada dia
insisteixo, tenim una quantitat d'informació volumosíssima a les nostres mans que no la percebem, que no la posem en valor. Ens toca fer-ho. Aquest era el quart. Cinquena. Estem fent, ho he vist amb algunes de les coses que explicàvem, amb el cuillo molt explícitament, però amb d'altres de manera implícita. Quan estem treballant en joventut, estem fent prevenció tercer. Estem descrivint problemàtiques i estem dient que hem de fer prevenció per treballar això. Clar, pot ser prevenció pensant programes específics que ataquin frontalment el problema. Però si treballem correctament des de l'àmbit de la joventut, si fem allò d'interlocutar, si fem allò de mediar, sense proposar-nos-ho, estem fent prevenció. Per tant, el treball de joventut és educatiu per simple fet d'existir. És preventiu per simple fet d'existir. Sapiguem. No renunciem a fer programes específics, amb accions concretes, amb conscienciació, tallers, tot el que vulgueu, i que més o menys ja sabem com es pot potenciar, com es pot fer. Però siguem conscients que quan estem interrogant, quan estem parlant d'un tutor, estem fent prevenció. Per què? Perquè si tenim aquesta relació, detectarem problemes abans de que... Detectarem situacions amb risc d'arribar a esdevenir problemes i per tant podem intervenir abans de que es tingui un problema. Com a mínim tindran la possibilitat d'intentar. Però ja veurem si ho aconseguim. Però aquesta possibilitat és que hem de ser conscients d'això. No, no pot ser que ens faci la possibilitat per davant i no ens entenem. No? Sis. Jo penso que s'ha posat en evidència quan anàveu parlant. Hi ha molts dels canvis que hem treballat que estan interconnectats entre ells. Quan treballem en un tema d'ocupació, estem treballant en educació i estem fent cultura. Tot perquè és promoció econòmica, perquè estan lligats. No perdem mai de vista aquestes múltiples interconnexions amb les actuacions que fem. Quan fem poques actuacions de les que fem, no afecten altres àmbits. I si els afecten, vol dir que hem de tenir en compte els que se n'ocupen de cuidar. Per tant, preveiem-ho, eh? Quan fem aquesta activitat al cap de setmana per tenir oci, pels joves també estem fent promoció econòmica, també estem fent promoció de l'ocupació, també estem fent turisme, també estem fent etcètera, etcètera, etcètera. No perdem de vista. Set, ara m'ho estem fent a la meva lletra. Una idea que ha aparegut en un grup i que m'ha interessat moltíssim. Tot aquell que per qualitativa que diem que ha de tenir la política de l'institut, aquella capacitat d'interlocució, de mediació, de contacte directe amb els joves, molts serveis dels habituals no la tenen. Un servei d'assessorament, d'orientació, d'informació, no incorpora aquella empatia necessària per detectar la problemàtica real del jove més enllà del que ens ve a preguntar per fer posteriorment aquell acompanyament. Però ho he dit, home, però sí que hi ha gent que ho fa. Aquest és el problema o l'avantatge, depèn de com ho enfoquem. Que aquest treball qualitatiu acaba depenent de les persones concretes. Hi ha persones que en la seva pràctica professional ho fan, però no perquè estigui incorporat com a mètode en el servei pel qual treballa, en la política que es fa desenvolupant, sinó perquè ell individualment com a professional, amb el compromís que sigui, ho està fent. Això és bo, òbviament ho hem d'aprofitar, però hem de tendir, hem de facilitar que això s'incorpori en els serveis, que no puguem pensar un servei d'informació, orientació, acompanyament en qualsevol àmbit, sense incorporar aquest treball qualitatiu. Com ho fem això? Primer, que es digui. Comencem perquè en el títol dels nostres serveis es digui. Però segona, donar eines i instruments als professionals perquè puguin fer això. Hem de formar com es desenvolupa el treball d'ocupació, però a la persona que està fent orientació li hem d'explicar com es fa orientació, com empatitzen amb un jove, com el treballes, com detectes, com dinamitzes, com busques, com fas acompanyament. Això ho hem de fer, hi ha maneres. Hi ha formadors que ho poden fer, hi ha serveis que ho poden treballar, ho hem de desenvolupar. I aquest pot ser un servei, o sigui, la definició pura de transversalitat aplicable a tots els àmbits de la pràctica municipal, des d'una òptica de joventut i, òbviament, d'altres àmbits de l'acció pública. Per tant, aquesta qüestió és molt important. Joventut, punt 8. Han aparegut també idees que no... mesures possibles que es poden aplicar que no són pròpies estrictament d'una política de joventut. Una política de joventut ha de poder proposar a altres polítiques sectorials que ho facin. Si el servei de cultura fa això, si el d'ocupació, si el d'urbanisme fa això, hi ha un problema de joventut que ja ho tenim. Per tant, hi ha coses que no cal que les faci joventut, però li podem proposar alguna cosa que faci, perquè si ho fa, treballa al nostre àmbit.
Nosaltres parlem de vista. Quan parlàvem d'habitatge, per exemple, si l'administració compleix determinades normatives que ja existeixen, el mirem, no el mirem tant de bo, però contribuïm a facilitar la seva solució, i això no cal que faci joventut estrictament. Però joventut que detecta un problema, que coneix el problema, i pot proposar-ho a la instància municipal o a l'administració que sigui, que ho faci, proposar-ho, exigir-ho, demanar-ho, etc. Per tant, que la política de joventut no renunciï a dir coses que formen part d'altres polítiques, però que redunden amb la situació, amb les condicions de vida.